Hola a tots i totes. Una setmana més tornem a ser aquí amb noves idees per passar una estona agradable en família. Aquesta vegada, Tom Carr, un artista resident a Sant Quirze del Vallès, ens ha servit d'inspiració. L'any 2015, Carr va exposar en el Centre Cultural Terrassa les seves escultures geomètriques i els seus jocs de llums i ombres. Així doncs, la proposta d'aquesta setmana consisteix a jugar amb la llum fent un teatre d'ombres. Comencem! Per fer el teatre d'ombres necessitem cartolines de qualsevol color, paper de cel·lofana, cartró, cinta adhesiva, tisores, llapis, cola, fil, una agulla i una llanterna o un mòbil amb llanterna. El primer pas per fer un teatre d'ombres serà construir l'escenari. Abans, però, heu de pensar quin relat voleu explicar. Un conte de pirates o una història de planetes llunyans. Només així sabreu quin tipus d'escenari construir. Nosaltres hem decidit explicar un conte sobre aventures submarines i hem buscat per internet una imatge per ajudar-nos. Ara que ja tenim la idea, podem començar a construir. Amb el paper de cel·lofana groc farem la sorra del fons marí i amb el blau farem el mar. A més, enganxarem els papers de cel·lofana en un marc de cartró per tal de donar-li solidesa i afegirem 2 peus, també de cartró, enganxats en cinta adhesiva per tal que es mantingui dret. Fixeu-vos, aquí teniu el model que hem fet nosaltres. El nostre escenari comença a prendre forma, però encara el podem fer més xulo. Ara incorporarem alguns detalls, com roques, algues i algun coral. Aquí teniu el nostre fons marí. Ha quedat genial! Ja tenim el primer pas, però hem de seguir treballant. Quin és el següent pas? Doncs sí, fer els personatges del nostre conte. Si recordeu, en Tom Carr treballa les formes geomètriques i nosaltres hem decidit fer el mateix. Així doncs, hem tornat a buscar per internet i hem vist que hi ha moltes opcions per fer animals submarins amb formes geomètriques. Després de passar una bona estona combinant formes, aquest és el resultat. Què us semblen? Us agraden? Fins i tot ens hem atrevit i hem fet un parell de meduses amb un semicercle i bosses de plàstic. Us animem a ser creatius i imaginar personatges ben divertits i originals. Ja ho tenim tot a punt. Hem fet un forat a les meduses, en els peixos i en el submarí i els hi hem posat un fil. A més, hem enganxat un pal en el tauró i en el peix vermell. I per últim, hem fet peus pels crancs. Ara veureu el perquè. Esteu preparats per muntar el teatre? Seguiu-me! Quins nervis! Ja ha arribat el moment! Per fer el teatre d'ombres necessitem una taula i una paret blanca. Aquí col·locarem l'escenari, els personatges i la llanterna. A banda d'això, utilitzarem alguns elements per aconseguir el teatre perfecte. Som-hi! Genial! Què us sembla? Apaguem el llum? Oh, que maco! Ara només cal reunir a tota la família i fer una sessió de teatre molt especial. Us animeu a fer el vostre teatre d'ombres? I penseu que si no teniu paper de cel·lofana, podeu fer el teatre igualment, construir l'escenari amb cartolines. Una vegada més, esperem que us hagi agradat la proposta. I per cert, si us animeu a fer el taller, podeu compartir la vostra experiència amb tots nosaltres a les nostres xarxes socials.